El problema del pincel es un compañero de viaje que se va haciendo vetusto con el tiempo y que resulta ser que hay que tratarlo con otro cariño, porque no se remoza como el color. Y luego yo, como tengo una predisposición natural al amor a todo, imagínate tú el amor que tengo al pincel. Entonces, cuando ese compañero de trabajo resulta ser que ya se muere, que ya no puede seguir, que yo incluso le echo a él milagros para conservarlo, entonces a ese pincel vetusto, viejo, pero buen compañero, buen camarada, lo entierro como se entierra un ser humano y le pongo encima incluso una flor. En mi jardín de Palafrugell tengo varios pinceles, compañeros entrañables, enterrados. Com es va iniciar el teu pare en el món de la pintura? A la guerra, en el mateix moment de la guerra. Sitiats a casa seva, no? Que no podien sortir de casa a les fosques, moltes vegades, no? Només amb la poca llum que els hi deuria arribar durant el dia, espantats, i l'única manera de poder alienar-se del món fos a través de que la seva mare no, els hi posés uns fulls blancs i els hi donés quatre colors. I el grup de Dau al Set va ser de l'any 48. I no va durar pas gaire, ha tingut molt de renom, però van ser escaig 3-4 anys només, eh? I el que transmeten, no, és que en un país, no, de postguerra, on quasi ben estava prohibit tot, no, a través de la dictadura, el fet de trobar-se amb uns joves que també tenien aquesta inquietud, no?, en el món de l'art i que volien relacionar-se amb els que hi vivien, no?, com era el Joan Miró, no?, a través del Brossa van poder conèixer Miró i van veure com treballava. Llavors van poder conèixer el Dalí, també van veure com treballava. Llavors més tard van conèixer el Picasso. Llavors era com una motivació, no?, entre els uns i els altres, no?, debatien i llavors plasmaven en la seva revista, no, les seves inquietuds. Era un moment de que ho volien conèixer-ho tot i que es volien trobar ells mateixos. I Jean León tenia algun tipus de relació amb el món de l'art? Jo crec que sobretot ell tenia molta relació amb el que és el món del cinema, ja que, bueno, pues es movia en aquests cercles dels artistes de Hollywood dels anys 50, dels anys 60, però sí que és veritat que en alguns dels seus vins pues va fer etiquetes especials d'alguns artistes, com pot ser l'Humà o pot ser Subirats, no? I arran d'això, aquests últims anys, des de l'any 94, nosaltres al celler també estem en l'etiqueta de Gran Reserva, doncs hem anat ficant obres d'artistes catalans molt coneguts, no? Tot has de mirar la intensitat, no? O sigui, ja es veu que té una gran intensitat de color, no? I després, la tonalitat. Has de posar la copa contra un fons blanc
Llavors veuràs que hi ha una tonalitat a la vorera, sí. I veus que hi ha unes tonalitats així entre un granatós i també notes una mica teules, no? I això vol dir que és un vi que ja té un cert temps d'envelliment, no? De fet, ha estat 2 anys en barrica. Llavors, bueno, una vegada ja has vist el color, la següent pas és la intensitat aromàtica, no? Llavors has de fer, has d'olorar 2 vegades, no? La primera vegada és sense moure la copa, després agites, trenques la tensió superficial, llavors surten algunes molècules que d'alguna manera no són tan volàtils, però que al trencar la tensió superficial surten i les notes. Mm? Llavors aquí hi ha, a veure, és un vi també que es nota també un temps d'envelliment en fusta, no? Roure francès. Hi ha unes notes molt interessants de torrats, hi ha unes notes també molt interessants de cuir, de tabac, també. I després, en el fons, també hi ha una nota com de confitura de pruna. I com pot ser que hi hagi confitura de pruna en el vi? Sí, de fet, o sigui, tots els aromes que tu trobes en una copa de vi, majoritàriament et venen de les pells. A les pells estan concentrades tots els precursors aromàtics i també tots els polifenols que després et donaran l'estructura. Les pells de...? Les pells del raïm. Ah. Llavors, en el vi negre fas macerar les pells, no? I, de fet, aquests vins, justament per tenir molta concentració, tenen maceracions a pells de 3 i 4 setmanes. Veus que té una entrada molt golosa, té molt de greix, després té una bona astringència i al final de tot surt aquesta acidesa, aquesta llargada. És un vi molt llarg i molt elegant. Està bo. Geomètrica. I aquí, com comentàvem abans, apareixen aquestes esferes, eh? Uh-huh. I aquestes interseccions. I aquestes interseccions què representen? Això t'ho hauria de dir ell, què representen. Però d'alguna manera, no, els polígons, perquè són molt presents, no? I llavors aquesta perfecció que es veu en determinats punts. De totes maneres, aquesta obra... A mi m'agradaria per això saber tu com ho interpretes, perquè al final sí que he tingut la... O sigui, quan hem tret aquesta etiqueta, sí. M'agrada preguntar a tothom què és el que experimenta quan veu aquesta etiqueta, perquè cadascú veu coses diferents, no? I això és l'ideal, no? Que tothom hi vegi alguna cosa diferent. Sí que estava molt influenciat per la ciència i els avenços científics, no? I la possibilitat de que hi havia uns mons al microscopi que no són visibles amb els ulls, uh-huh. o un macrocosmos que tampoc és visible si no tens un telescopi molt potent i tot i així hi ha mons que no sabem com són. I llavors aquesta capacitat de saber això, de poder-ho imaginar, però de no poder veure-ho amb els ulls, uh-huh. ho plasmava a les seves obres d'art. I a mi m'agrada que parlis de cosmos, perquè jo justament, quan veig aquesta etiqueta, jo personalment veig el cosmos. Sí o no? Sí. Eh? Però tant podria ser el macro com el micro. Sí, sí, sí. El meu pare ho deia que, i això era molt interessant, deia que quan la naturalesa l'has de practicar, l'has de tocar amb els dits, i no només s'arriba a notar la qualitat de la matèria, sinó que inclús s'arriba a notar la qualitat del color. Amb els dits. Amb els dits. I llavors, a través de la polpa dels dits, de la visió de la polpa dels dits i de la visió òptica, uh-huh. en treus una conclusió que t'emociona. Uh-huh. I llavors has de realitzar l'obra plàstica. Uh-huh. Llavors deia que en aquest moment en què comença a realitzar l'obra plàstica és el que no pot explicar. Mm-hmm.